Bueno, benvinguts a Can Soriol, benvinguts a Pagès. Jo us situo, estem al Centre Geomètric del Penedès. Aquí la tradició és que es fa vi, i per tant us ensenyarem una mica el que fem aquí amb el tema del vi. De tota manera, això del tema de parlar de pagès, també a mi m'agrada parlar-ne una mica especialment perquè aquí a casa érem pagesos i ara som viticultors. I això no és el mateix. Realment és obrir les portes perquè la gent pugui conèixer una mica més el món del vi des d'uns pagesos que no hem deixat de fer el vi a casa i que abans érem molt més pagesos, ara som clarament viticultors i vitivinicultors. Perquè pràcticament a la nostra explotació hi ha una mica d'oli, també fem alguna altra petita cosa, però una mica d'hort, però realment només fem pràcticament el vi. Paisan o pagès és persona del país, és qui vertebra el territori, no tant qui el treballa. No és qui fa d'agricultor, sinó qui vertebra el territori. I això és així perquè, tradicionalment, el que treballa la terra no tan sols ha treballat la terra, sinó que han sigut més o menys propietari, entre cometes, perquè ha tingut unes certes capacitats per fer coses. Els explico una mica d'història, els situo geogràficament on som. Normalment també els explico que una mica del tema històric, que som al costat de la Carrerada, que això és molt important, és un camí que té més de 1.000 anys d'història. Els explico que estem a Castella-Grauà, que també té 1.000 anys d'història i que va ser reconstruït i que té a veure una mica amb la història de Catalunya, bastant lligat. També que hi ha hagut un temps en què això hi va haver molta relació amb els templers. Després explicar una mica el que ha sigut la importància que ha tingut la vinya amb el Penedès i també per Catalunya. Una mica el tema històric. Després, l'altre vessant que també sempre m'ha interessat és explicar una mica el que fem amb la terra i quin és el llegat, el que m'han deixat els avantpassats, una mica també amb el tema de la terra. Vinga, ara anirem a tastar alguna cosa. Aneu posant la copa ràpidament. Farem una mica d'ast. Molt bé. Sí, no, és evident. Sí, cap aquí. Molt bé. Bueno, ara estem tastant un xarel·lo. Un xarel·lo que ja pràcticament està acabat. Aquest xarel·lo deu portar uns 10 dies aquí i va començar a fermentar una altra banda. Crec que és molt important que hi hagi una mica part de tocar, de veure, de parlar, perquè una cosa et quedi mínimament i tinguis un cert interès. L'avi sempre deia que els fets com els sacs no sostenen si no s'omplen i que les paraules són el farciment dels fets. O sigui que és molt important posar-hi paraules, però hi ha d'haver fets. I després notareu una mica d'espró que li dona els llevats, el propi llevat, i després també una mica la pròpia varietat. El xarel·lo té aquest punt final, sempre un toc margantós, que fa que sigui un... Muy bueno. Soc de Barcelona i vaig venir un dia en bicicleta per aquí, vaig trobar aquestes celler i vaig pensar que vindria amb la família algun dia. Llavors ha sigut el dia oportú per venir, no? I llavors m'interessa el tema dels vins, penso que tens una feina important a darrere i m'ha agradat molt sentir tota aquesta feina de pagès que ve dintre dels vins, el treball que representa. Per mi és molt important que el vi estigui un temps sota terra. Molt bé, molt bé. Trobo que l'amo, el Francesc Soriol, està molt documentat i ho viu. O sigui, es nota que les persones quan expliquen les coses i transmeteixen donen la sensació que ho viuen i el Francesc ho viu. Se sent o què? Clar que se sent. No, aneu passant de pressa, és un moment i jo penso que val la pena. Realment és gratificant, Vull dir, sents aquell soroll com de mar, tot una... Normalment també mires d'interaccionar, com per exemple que escoltin com fermenta aquella bota, és una mica un joc. Cada època mires de fer un joc diferent. Per exemple, el que et comentava,
en èpoques que els fem anar a la vinya, doncs, que tastin alguna herba o alguna que té d'això especials o que la vegin o que això doncs permet que hi hagi aquest punt que ho fa més personal i que realment ho recordes. Estem aquí a la capella de Grabuac, a la capella de Sant Pau. Això hi ha notícia des del 1200 i es va reconstruir el 1627, que és la data, 1624, que és la data que hi ha aquí. En aquesta data hi van deixar un retaule barroc, que és tradició, o sigui, amb la Guerra Civil, jo això no ho vaig viure, però en la Guerra Civil van cremar-ho. Aquí mirem, o almenys en el meu cas, tinc molt clar que no vaig a fer una visita estàndard. Depèn de qui hi hagi i els interessos que tingui, miro d'interaccionar, miro que, si pot ser, que no sigui en va, que he estat una estona amb ells, que els hi quedi alguna cosa. Això és oli extra verge. Esta también es de aquí, ¿no? Sí, aquest és d'aquí a casa. Las olivas que hay aquí también son... Ha vingut gent del Baix Llobregat, ha vingut gent del Bages, ha vingut gent de Sant Celoni, per exemple, per la zona del Montseny, gent, evidentment, de la comarca, n'hi ha de tot. La gent, l'interès és veure, jo, des del meu punt de vista, és una mica que estàs al territori, que interacciones amb ell, que estàs cuidant el territori. Per mi és el que hem de mostrar. I després que en aquest cuidar el territori nosaltres ens hem especialitzat amb la vinya, que és una manera de fer-ho, que estem treballant en certa manera per mantenir el territori. El concepte aquest de pagès, que és persona del lloc, no tant el que treballa a la terra, que em sembla que ho has sentit. Una mica aquest concepte. Això vol dir que l'has passat pel filtres? Filtrat lleugerament. Nosaltres filtrem un poquet. Sí, una mica. Però bàsicament ha passat per sota terra, això sí. Canvi de color. Bueno, venir, vivimos en San Feliu. Nosotros concretamente somos de León, con lo cual conocemos la viña bastante. La conocimos, ahora ya no existe. Sí que existe cerca, pero un buen vino, La Rioja, Logroño, hay muchos vinos y buenos también. Y aquí hemos estado muy a gusto y muy bien, y también me ha gustado. Diferentes sabores y cosas, pero también me ha gustado. Perquè és una altra visió de lo que és la vida, que és bàsica, perquè si no tenim els productes naturals, si no tenim aquesta base, no tindríem res. I això doncs, no està valorat per lo que representa. A veure, és una aposta, en certa manera. Fins aquest any ha tingut un ressò important. Altres anys no havia vingut tanta gent i ho fem més que res per donar-ho a conèixer en altres àmbits, però també per donar la sensació aquesta, que jo penso que és el que vol fer Benvinguts a Pagès, d'una permeabilitat, diguem-ne, dels pagesos amb la gent i el territori, que podeu venir, que estem oberts, que una mica això. Aquest és un negre natural. El que en diuen natural, o sigui, aquest no hi ha gens de sulfurós, no s'hi ha posat res. Espectacular, la veritat és que Can Soriol molt bé i que és un lloc que passem sempre per aquí i s'ha de conèixer. Aporta el coneixement que ho tens aquí a casa i que ho has de conèixer, i a més està molt ben explicat. M'ha agradat veure com l'explicació que ens han fet sobre el vi i em sembla molt interessant i les coses antigues que ha passat i tot això. El que s'ha de pensar és si aquest és el moment, o si és la primavera o és la tardor. Potser s'ha de fer primavera i tardor, però potser és allò del joc de les estacions, potser s'ha d'anar canviant d'estació, perquè aleshores ensenyes coses diferents, entens? Però jo crec que una vegada a l'any està bé. El que sí que potser és qüestió de jugar una mica amb el moment, entens? Perquè ara per exemple, poden tastar un vi fent-se. Per un altre moment els puc ensenyar a esporgar una vinya, no ho sé, dic jo. Espero que us ho hàgiu passat bé i que el sermó no hagi sigut massa llarg. Vinga. Hola, bon dia. Això és Cal Sis Dits. Es diu a casa Cal Sis Dits perquè és de mon besavi, que tenia 6 dits a cada mà, i d'aquí ens ve el nom.
Dic, nosaltres som agricultura ecològica, fem hortalisses, vi i oli. Voleu passar? Bueno, aquí els oferim veure l'hort que tenim a prop de casa i les figueres, perquè el de més ho tenim molt repartit i molt lluny. I llavors tenim com a cultiu tomacons, tomàquets, xerri, pebrot, ceba, una mica de tot. I llavors també fem olis i vins i marmelades del gènere que ens sobra alguna vegada, diem d'aprofitar el per no llançar-lo, fem la marmelada. Però representa que si hi ha alguna cosa que els agrada i ho volen agafar, doncs els hi venem, de verdura o de tomacons o d'oli o marmelades. Doncs primer, esclar, nosaltres només treballàvem vinya amb el temps del meu avi. Després vaig treballar, quan vaig venir la mil i una temporada a la indústria, però mira, sempre m'ha tragut més al camp i he tornat al camp i he anat continuant. Va ser com mon fill va dir, diu, ara faré de pagès. I llavors vam comprar unes terres aquí a Torrelavit i allà hi havia oliveres i llavors dic, ara ja feia anys que em rodava pel cap de fer ecològic, però dic que vegin aquests plans, com que deien que es havia de limitar les ensofetades, això, dic, aquí dalt, que és un altre clima, dic, ara podem fer ecològic. I sí, vam fer allà dalt. El primer que vam fer va ser les oliveres i després vam seguir doncs, amb la fruita, que són les figueres, els calçots, l'horta, tot, ara ja tot ho tenim ecològic. Hem vingut a veure pagès, però en aquest cas l'horta, ens interessava el tema de l'horta ecològica, veure com ho tractaven aquí al Penedès i quin tipus de fruites, hortalisses es podien trobar. Ens hem trobat que tenien codonys molt macos, que ens ha de fer codonyat. Hem caigut a la temptació i n'hem agafat uns quants. I després el tipus de tractaments que feien i com combinaven les plantes, una miqueta la visió dintre del Penedès del tema de l'horta ecològica. Jo crec que és interessant conèixer directament els productors, que els productors es puguin explicar, que et puguin ensenyar-te el que fan, sentir-ho de la seva veu, perquè no és el mateix anar a mercat a comprar-ho que venir aquí, que t'expliquin el que fan i per què ho fan. Jo crec que és interessant des d'aquest punt de vista. Aquí hi ha les carxoferes, que ara en tenim més en un altre camp, però que no hi podrem anar perquè està plovent. Ha plogut i no veuríem res. Hi ha la coliflor i el bròquil amb aquesta primera passada, amb col de cabdell, com col pinyada, i això és l'espigall. Ah, sí? Més que res donar-nos a conèixer i que ens tinguin en compte a l'hora de comprar productes, en vez de convencional, que sigui ecològic i més sa per a ells. Si no fos per la parada o per les fires que anem a presentar els nostres productes, no ens haguessin conegut. I hi ha gent que ens diu a vegades, ja et vindrem a comprar, però bueno, d'aquí que vinguin ja veurem si vindran. Alguns sí, un no, però els primers que van vindre a benvinguts a pagès ens van dir vindrem, i no ens hem vist més. Aquest any ens ha anat bé, ens va bé, però hi ha hagut anys que s'han apuntat 4 i només ha vingut un, i els altres no t'han avisat ni res. No ho sé, aquest any poder hem fet més propaganda i la gent ha vingut. Aquesta mongeta és vermella i li diuen rovellada. Quan la cous es torna verda igualment i ni es nota que és rovellada, però és molt bona. Avui hem vingut a veure el cultiu ecològic que fa el Cal Sis Dits, que em sembla un tema superinteressant per aquesta futura agricultura. M'ha sorprès molt que la flor de la col es pugui menjar arrebossada i jo ho voldré provar quan pugui. Home, que els nanos puguin veure realment allò que nosaltres comprem al mercat, que vegin com neix, com ens ho expliquen, com ho cuiden i evidentment que també pel fet que sigui una finca ecològica té un valor important.